Formes, el meu primer àlbum de descobriments, editorial Andana. Cercle, con les meduses que es propulsen inflant el seu barrer rodó, anomenat ombrela. Cercle, com l'ull humà. Cercle, con l'ull d'un pingüí. Cercle, con l'ull del dragó Tokai. Cercle, con l'ull del camaleó. Cercle, con l'ull del mussol. Cercle, con l'ull del lèmur. Com l'ull del guacamai. Com l'ull del corb. Com l'ull del ximpanzé. Com l'ull del lloro. Cercle, con l'ull del gat siamès. Con l'ull del gos pequinès. Cercle, con l'ull de la granota roja. Cercle, con l'ull del tauró.